Bon dia. Desperta Catalunya. Són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Us hem parlat molt del setge al Parlament i avui ens hem despertat amb una pregunta. El Tribunal Suprem, amb aquesta condemna a 3 anys de presó a 8 dels acusats pel setge dels fets del 2011 al Parlament, la sensació és que no han acabat de llegir el que està passant ara, el 2015, com ha evolucionat aquell moviment de protesta. Perquè el Tribunal Suprem sembla haver aplicat ja l'esperit de la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, que recordem, encara no està vigent, perquè ha passat pel Congrés, ha passat pel Senat, ara ha de tornar a Congrés, i per tant encara no està en vigor. Però estableix, recordem-ho, com a delicte greu les manifestacions davant del Congrés i els parlaments autonòmics que pertorbin i comprometin la seguretat ciutadana. El Tribunal què ha argumentat ara? El Tribunal Suprem diu que ha de passar pel davant el dret dels nostres diputats, que els hem triat nosaltres i que ens han de representar en el Parlament de Catalunya, en aquest cas, que ha d'estar per davant aquest dret del dret de manifestació, perquè no es pot comprometre el funcionament de les màximes institucions democràtiques i de participació ciutadana. Però el Tribunal, amb les penes imposades, no ha llegit el que ha passat durant els 4 anys que separen el setge del Parlament de la sentència d'ahir. Rebutgem que el 2011 un grup de persones amb actitud violenta assetgessin els nostres representants i la institució de la nostra sobirania com a país. Va ser intolerable. Però la justícia hauria de posar en valor que aquell moviment que va néixer el 15M ha evolucionat, ha trobat vies d'expressió polítiques que ara es tradueixen en propostes. Aquell malestar al Parlament s'està traduint en allò que reclamava aquell dia. Ho recordeu? En les declaracions després de sortir del Parlament es deia no, no, a dins del Parlament, veniu al Parlament, defenseu les vostres idees al Parlament. Doncs ara això està passant. I en canvi, la duresa de les penes reflecteix que la justícia no ha estat generosa ni ha valorat el context d'aquella protesta ni, sobretot, l'evolució. Perquè aquestes protestes han passat del carrer a la política.